però Alemany, en breu podrem entrar. Moltes gràcies, doctor Torres. De res. Ja podem entrar. No, ja, un momentet, un momentet. Sí? Molt bé, aviam, sisplau, comencem ja a fer una cua aquí, ordenadament. No, no, no. Hi va bé, ara comencem, eh? Doctora Moliner, no, doctor, és que si han retreçat un autocar final de Barça i us porten una petita. Poden parlar, entre vostès? Ja som aquí, doctora Moliner, hi ha una persona amb una mica d'urgència que ha d'anar a veure el senyor Roca. Que s'ha de venir pixat. No, doctora Moliner, per favor, no m'ho faci això. Bueno, jo vaig acabar unes cosetes, que tinc una alarma posada. I que comencem ja. Ja vinc, sí, sí, ja vinc, ja vinc. Si algú ha d'anar al lavabo, que hi vagi ara. Fins fa un parell d'anys, aquest departament d'objectes perduts depenia dels Mossos d'Esquadra i estava situat al soterrani de la seu central. Era un servei secret vinculat a la policia de diversos països, com ara Escolellà, Europol, Interpol. Dins l'anàlisi que practiquem els nostres objectes, el primer que comprovem són les possibles empremtes digitals, ratllades, inscripcions, petjades... Però quan un objecte es manifesta amb un potencial energètic important, procedim a mesurar l'aura de l'objecte. Aquesta energia que ens parla de la vida, de l'objecte i de les persones que l'han manipulat. L'aparell que utilitzem per a les nostres mesures és una síntesi personalitzada, jo diria inclús que millorada, del biomassa i el biòmetre de Bobis. Aquest aparell medeix l'objecte, la intensitat de l'objecte a través d'ones magnètiques. Senyors i senyores, la nostra secció de fluids i vapors. En aquesta secció fem recollida de les pèrdues corporals i o anímiques i les classifiquem segons el seu estat de presentació. A la part superior, vapors. Aleix, amecs, sospirs, pets, llufes... A la part inferior, fluids. Saliva, llàgrimes, bilis, pipis, sanso, fluids sexuals... Totes aquestes mostres són reflex de deixalles corporals, totes aquestes deixalles corporals són reflex d'estats d'ànim que van des de la felicitat a la mateixa por de perdre-la. Un cas de mutació fascinant. Els serveis secrets, amb una tecnologia sofisticadíssima, van aconseguir extirpar-li l'ombra i aïllar-la en aquest pot. Sí, però... Malauradament, el policia es va tornar boig, ara està reclòs de per vida en un centre psiquiàtric. Com comprendran, és molt més prudent mantenir l'ombra en el seu lloc de seguretat. Perquè jo us explico. Si l'ombra aconseguís sortir-ne, segur que buscaria entre nosaltres un cos a qui posseïm. Doctora! No! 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 Collons, tu! És que... per l'ombra o no. Vull recuperar totes les ulleres perdudes, les ulleres de dona despamparant, sense
plexus, les ulleres, tu praies de Brasil, les ulleres de la selva de l'Amazonas. O sigui, que em sap molt de greu que a partir d'ara només faré mitja jornada. Mercè, me'n vaig a Madrid. Sí, a Madrid. A treballar al laboratori de la Baxter International, que amb tanta al·lèrgia i amb molta feina i em paguen un sou de puta mare. Se n'estic farta de tanta misèria i tanta precarietat científica aquí a Mataró, qualsevol lloc, però què és això? Perdona que tinc, però t'haig de confessar que encara que siguis una bleda assolellada, una pesada, una estúpida i un desastre en el laboratori, jo t'aprecio molt. No t'ho he dit abans perquè sóc molt tímida. Traïdora! Cabrona! A Madrid! Madrid? Tant Barça i tanta història! Només t'interessa la pasta. Ets una venuda. Una interessada, no tens vergonya ni identitat. Beata bruixa, amaga el peu i ensenya la cuixa. Qui tria i s'enganya, Sant Pere l'escanya, prediga consciència i ben mirada! La rica de la barranca, la de barranca, perquè la rica vinga a boscos, comerci, vinga a boscos. L'índex s'ha normalitzat. Ànimes de dones que han lluitat per tots nosaltres i que és això és un fenomen fantàstic. Moltes gràcies al do, al talent de tot.